Quan les portes se'n van tancar i va marxar, em vaig sentir com si fos l'última persona d'aquest planeta. Perdre encara fa més mal quan ja s'ha anat corrents al darrere. Mai he portat bé el perdre les coses. Tampoc és cap drama. La part bona és que seré puntual pel que ve després. La part dolenta és que no m'agrada esperar. Em ve al cap una frase absurda que vaig llegir una vegada, de que l'eternitat es fa molt llarga, sobretot cap al final. Vull que el temps passi de pressa, i en canvi em veig obligada a veure el pas de cada segon, de cada minut. I és en aquest moment quan un antic poder que uns pocs éssers humans encara conservem s'apodera de mi. Esperar al metro no és pas la cosa més emocionant del món. Hi ha gent que mata l'estona escoltant música. M'agradaria ser com un metro, per poder avançar sempre i no esperar mai a ningú, per passar pels túnels de foscor sense dubtar. Quan passo per túnels foscos no tiro el tíquet i me'n vaig corrents, sinó que em quedo quieta i confio que tot anirà bé. La vida és com una estació d'enllaç i es va obrint un ventall d'opcions cada vegada més gran. I cada vegada les estacions tenen més vies diferents per triar. Podré triar jo sola el millor destí? Podré jo sola ser feliç? A vegades penso com seria la vida si passés tot en metro. Quan naixem, estaríem al mateix seient dels pares, viatjant amb ells a diferents llocs, creixent. I un dia ens sentaríem en un altre seient, amb la persona estimada. I al final del viatge quedaré sola, en un vagó buit. Però no em puc quedar sola. La gent canvia, però el metro segueix movent i l'estació és immutable. La vida és el metro, no l'estació. No em puc quedar esperant veient com passa la gent. A vegades em pregunto si la bellesa del metro és artísticament legítima, o si és una cosa especial que apel·la només a la neurosi d'algunes persones afortunades. Hi ha detalls que si et despistes un moment mirant el mòbil, te'ls perdràs. El metro sempre va i ve, i interrompa'm després i tot el que estiguis fent.